No només val pertànyer a un moviment concret, no? Hem d'estar confluint, no? Aquesta paraula que ara estem tots, està en boca de tots, no? Jo crec que la confluència és fonamental, no? S'està donant ara per raons, pues, diguem, que no podem evitar ja no confluir, no? Perquè els nostres governants pues, cada vegada ens oprimissen més, no? I el sistema és més opressor. No és una cosa només de governants, és el sistema capitalista en si mateix, no? I la confluència és necessària més que mai. Així la gent del barri ens vam organitzar en la plataforma per a lluitar per el barri, tant per les cases com per les persones. Està clar que així s'ha lluitat, no sols perquè és un barri que és declarat vi, que té un valor patrimonial, que té unes característiques per les quals va ser declarat vi, sinó també hi ha unes persones. Entonces, les persones són les valioses, són les que fan el barri. No lo veo tanto un mensaje hacia el poder, sino hacia las nuevas generaciones, que el poder ya tiene unos mecanismos que es muy difícil de estar moviendo, entonces es mejor mover conciencias para mí. Esto es inteligencia colectiva. 17 anys de lluita, 17 anys de resistència, però estem vius.